Doncs no, això és una estafa real, ha passat a Catalunya. Marta, anem a saludar en José Merino, que és cap de l'àrea central de delictes econòmics dels Mossos d'Esquadra. El tenim aquí i ens donarà més detalls. Bona tarda, com estem? Molt bona tarda. Déu-n'hi-do. Sembla difícil, no?, que això pugui arribar a passar, però bueno, expliquem a Marta una mica més del cas, és més cridaner. El més cridant és que és una dona que efectivament estava viva, que feia molt de temps que no tenia moviment en el seu compte bancari, no? Ens posem en situació. Sí. El que ha pogut fer els Mossos d'Esquadra, aquesta unitat de delictes econòmics, és desarticular aquesta organització amb 9 detinguts i frenar els 9 casos, 8 casos que es van poder detectar. El que parles tu és el cas de la senyora Maria. La senyora Maria és l'única víctima que és viva. I l'error que van cometre aquesta organització, dos dels líders, és pensar que aquesta senyora estava morta. És una senyora gran. Una senyora de 80 i pocs anys, oi, José? Sí, correcte. 80 i pocs. 140.000 euros al compte. Correcte. I que feia molt de temps que no feia res. Des del 2019. 4 anys que no anava al banc. És que dius, que no anava amb aquesta llibreteta. És que la gent gran no hi va. Ho hem fet una simulació, perquè és que hi ha gent a casa que estic convençuda que no sap ni el que és ja una llibreta. Però tu anaves, posaves allà, i aleshores t'actualitzava els últims moviments. Aquí no es veu, però l'impacte de 140.000 a 0 euros és una barbaritat. Només l'impacte dels 140.000 ja està prou bé. Només l'impacte de tenir-los. Ara, per això, per això. Aquest cas encén les alarmes, no? Perquè diuen, de cop, clar, quan va aquella senyora allà, diu, aquí ha passat alguna cosa. Sí, la veritat és que, com comenteu, és una mecànica criminal bastant atípica, en el sentit que, clar, imagineu, no?, posem-nos en situació, la senyora que va a l'entitat bancària i veu que, efectivament, el que li diu l'empleat és que no quadra, perquè, segons l'apareix a la seva base de dades, aquesta persona va morir el desembre de 2019, la persona es presenta allà a la sucursal bancària el mes de març, i a partir d'aquí és, posteriorment, el que dona peu a l'inici d'una investigació on apareixen altres fets de les mateixes característiques i és quan ens posem a investigar. Clar, quants diners es calcula que han arribat a estafar? Aquí el frau, en conjunt, supera els 2 milions d'euros. I són 8 casos diferents i tots aquests casos tenen el mateix patró, en el sentit que es presenta una persona a la sucursal bancària aportant tota una documentació que, en teoria, acredita que és l'hereu o hereva de la víctima, i a partir d'aquí cobra els diners que tenen al compte corrent, i això es reparteix entre els diferents membres que formen part de l'organització. Això és el que es coneix com un testaferro, podríem dir-ho, no? Sí, correcte. La persona que s'encarrega d'anar al banc i dir, jo soc familiar de la senyora Maria i porto el certificat de defunció, porto els impostos, el certificat d'impostos, tot el que és un expedient de testament, amb les falsificacions que ha fet en un acte notarial que no és legal. Lògicament, el banc s'ho creu, o l'empleat del banc s'ho creu, i passa un segon filtre, que és una auditoria, no?, i tampoc ho detecten. És molt difícil tancar un compte bancari d'una persona quan és morta i acredit tot. És a dir, es fan moltes preguntes quan vas a l'entitat bancària, tristament, perquè se t'ha mort un familiar i allò s'ha de tancar. S'ha d'acreditar molt, molt bé. Sí, la veritat és que hi ha molts documents que formen part d'un expedient de testamentària. Tenim per un costat el testament, després l'acceptació de l'herència, hi ha un registre de darreres voluntats, fins i tot també falsificaven tot el que és l'autoliquidació dels impostos de successions i donacions, el certificat de defunció. I al final també és veritat que per part de l'entitat bancària és relativament complicat potser arribar a verificar de forma inequívoca que tots aquests documents són correctes. I precisament d'aquestes circumstàncies utilitzaven l'organització aquestes dificultats per comprovar tots aquests documents per perpetuar aquesta estafa. És ben bé que s'han hagut d'anar a trobar un cas molt especial, que és tenir 140.000 euros al banc i que no en 4 anys estiguis allà, no hi pensis, no necessitis i no facis cap moviment com per ser pescats. S'estaven enriquint molt, a banda dels 2.300.000 euros, no? Estafats, Marta, s'estaven enriquint molt. Han comprat béns immobles, fins i tot cotxes que superaven els 120.000 euros, i és que un detall important de la sucursal bancària, hi havia la conxorxa d'un empleat de banca, que és el que trobava aquest hereu, suposat hereu, amb el falsificador de documents, i entre els dos es van conèixer, sembla, fonts properes a les investigacions, ens explica que es van conèixer suposadament al gimnàs, que es van fent amics. I per què penses? Un empleat de banca que té una vida aparentment normal, per què es fica en un embolic com aquest?
I això li podem preguntar al José Merino. Podien haver continuat molt de temps així? Perquè és que si no arriba a estar la viva la senyora Maria, què? Sí, la veritat. Sí, no? Vull dir, clar, això... Sí, al final, evidentment, aquesta víctima és la que posa tot al descobert, però és molt probable que si aquesta senyora no estigués viva, possiblement haguessin perpetuat l'estafa durant més temps. Les víctimes recuperaran els diners? Sí, l'entitat bancària, evidentment, es farà càrrec del perjudici i a partir d'aquí s'analitzarà cas per cas per verificar si efectivament alguna d'aquestes persones encara estan vives o tenen hereus. Vives només està la Maria, i com triguin molt... Sí, vull dir que com... Clar, com triguin molt... Al final... No, però els hereus de les altres persones, evidentment. Déu-n'hi-do, sots inspector, moltíssimes gràcies. Quina història, gràcies també, Marta.